quizás difícil de resumir, pero yo diría que es democratización de la información. Coneixement. Equitat. Ciència per a tothom. Accés obert. Publicar la producció científica en obert té moltíssims beneficis, no només pel propi investigador, que veu que la seva producció científica arriba a més gent i té més impacte, sinó també pels lectors d'aquests resultats de recerca que tenen accés a coses que d'altra banda potser no tindrien. I ja més enllà del que seria l'àmbit acadèmic, la producció científica publicada en accés obert pot arribar a tothom. Més gent que arriba a les nostres publicacions per consultes que fan a Google o per diferents tipus de cerques que puguin arribar donant el DDD i sobretot visibilitat en altres àmbits que també ens interessen, no? Gestors, tècnics de l'administració que poden consultar informació que abans no podien consultar, escoles fins i tot. Por tanto, es un derecho a la información que desde la actividad de universidad pública creo que es también una de las características que debe presidir nuestro trabajo desde el punto de vista de la difusión de esta información. A la nostra universitat i a la resta d'universitats del sistema, la política d'accés obert és vinculat a la necessitat de que els resultats de la recerca, sobretot en fons públics, siguin d'accés a qualsevol persona interessada en el tema. Des del punt de vista de la Unió Europea i en l'actual programa marc, l'Horitzó 2020, va marcar també polítiques en aquest sentit. Hay movimientos distintos que fomentan este tipo de publicación, por tanto, yo creo que no estamos hablando más que de ese momento creciente en el que estamos ahora mismo y que será realmente la realidad futura. I per tant, diguem-ne, les eines les tenim. Tenim el dipòsit digital de documents, tenim un portal Ready, on els investigadors poden estar depositant, col·locant tots els seus resultats i les seves publicacions. Cal segurament que incrementar el seu potencial perquè cada cop més serà imprescindible el que tots els nostres resultats de recerca estiguin en obert. A poc, que per altra banda és lògic, les entitats finançadores, els poders polítics, ens marquen el camí. Diners públics dedicats a la recerca han de revertir en que aquesta informació que es produeix sigui d'accés públic a tothom. Per tant, sobreposant el monopoli o el control que tenien empreses privades editorials. I això està bé des d'un punt de vista conceptual, no? I a poc ens hem anat adaptant. Jo veig que és l'opció que ve per defecte. Hauria de ser l'opció mainstream, la que per defecte tothom escolli a l'hora de publicar els resultats de la seva recerca. Jo crec que acabarà esdevenint la forma normal i que totes les editorials i revistes, etc., s'hauran de reinventar com ja ho estan fent, però cap a aquest camí. Digamos que toda forma de publicación ya es una forma de revertir la sociedad. Però hem de tenir en compte que només amb col·locar-ho disponible per tothom no hem fet prou, perquè hem de contribuir a poder explicar aquesta recerca en termes de la població general, el que és la divulgació científica, la divulgació del que nosaltres estem fent en termes més planers que no els articles científics a vegades durs d'entendre pel que no està ficat dintre del tema. Estamos ahí en esa encrucijada actual, pero bueno, ilusionados en que, digamos, este va a ser el camino. És el teu coneixement, és el que tu has creat i, per tant, amb una versió prèvia, que és en el cas el que fem amb els repositoris, ho difonem de forma gratuïta i oberta a tothom, perquè vols que aquest coneixement traspassi totes les fronteres.